Bon dia a tothom. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Avui, aquest espai que tenim d'actualitat el dedicarem a com millorar l'atenció als infants víctimes d'abús sexuals a través del model Barnahus. Un de cada dos víctimes d'abusos sexuals és menor d'edat. Només un de cada 10 adolescents d'abús sexual notifica a la policia o al jutjat la seva situació. A Catalunya, un cop un infant logra explicar que ha sigut víctima d'abusos sexuals, li comença un llarg període que molts cops el que fa és que els propis pares desisteixin de passar que el nen tingui aquest període. O l'altre també que pot passar és que té que repetir tants cops la seva situació, té que repetir tants cops la seva vivència, que això el victimitza i fins i tot arriba a un punt que distorsiona la realitat. Nosaltres a Catalunya comptem, la veritat és que amb molts recursos valuosos, tenim uns bons equips d'atenció a la víctima, però també en aquests moments hem de reconèixer que tenim algunes mancances. I potser les mancances que tenim és que hi ha multitud d'actors que intervenen amb el nen i que no tenim un espai adequat, que els fem anar recorreguent, que si ara vés al metge forense, que si ara vés a la fiscalia, que si ara vés al jutjat, que si ara torna jutjat, amb uns entorns que normalment per ells són molt inhòspits i que no ho entén i que cada cop és un entorn desconegut. Per això, el model Barnahus el que intenta és acabar amb la victimització secundària que viuen els infants víctimes d'abusos sexuals. Als anys 80, la primera experiència va ser en els Estats Units amb el Children Advocacy Center, que tenen, que és una unitat centralitzada en què atén els nens i nenes i adolescents víctimes d'abusos sexuals. Els seus principals objectius és reduir les avaluacions i les entrevistes, també proporcionar un entorn amigable i disposar de professionals altament qualificats i intentar agrupar les actuacions. A Europa, l'any 1998 es funda a Reykjavik la primera casa, que en diem Barnahus, que en islandès és casa dels infants, que adapta una mica el model americà al que és la nostra realitat europea. Les cases dels infants ara són presents a la majoria dels països, sobretot del nord d'Europa. I aquestes cases el que fan és posar l'èmfasi en l'interès superior del nen. Redueixen la victimització secundària i aconsegueixen que el nen sigui atès en centres integrals i multidisciplinars per professionals experts i coordinats que treballen sota el mateix sostre. D'aquesta manera es redueix el nivell d'estrès dels infants, s'afavoreix també que el nen pugui explicar un relat complet de la seva situació, i al mateix moment jo crec que també s'afavoreix el procés de recuperació després de la victimització. Com sabeu, a Catalunya es vol començar a implantar aquesta experiència i per això des del Centre d'Estudis Jurídics, juntament amb Save the Children, vam creure que era interessant fer una jornada per explicar aquest model de Barnahus. Per això avui tenim la sort de comptar amb la participació de Bàrbara Gosdóttir, no sé si ho pronuncio gaire bé, que és jutge de districte de la Cort del Tribunal de Reykjavik, Islàndia. Ella és jutge des del 2010, va treballar amb dos jutjats, el primer a Reykjanes i l'altre ja al districte de Reykjavik. En els dos hi ha una casa de Barnahus, la diferència és que el primer es fa a través de videoconferència i en el segon ja és un centre presencial. Per tant, està molt bé que ens pugui explicar la seva experiència i com es va arribar a implantar aquest model a Islàndia. Però també hi intervindran avui a la taula, aquí a la jornada, Emily Ribas, que és responsable de polítiques d'infància de Save the Children i que ens presentarà l'informe que acaben de fer per presentar el model de viabilitat de Barnahus a Catalunya. I la Noemi Pereda, que també m'acompanyarà a la taula, que és doctora en psicologia i professora titular de victimologia de la Universitat de Barcelona, que detallarà els efectes de la victimització secundària sobre els infants d'abusos sexuals. Després de la ponència d'aquestes ponències,
farem una pausa cafè i començarem la segona part de la jornada ja explicant com es podria implantar aquest model a Catalunya. En primer intervindrà Josep Maria Tamarit Sumaya, catedràtic de Dret Penal de la Universitat Oberta de Catalunya i de la Universitat de Lleida, i també comptarem amb la presència de la magistrada Carme Gil Román, que ens presentarà el document elaborat de la prova preconstituïda, i farem una taula rodona en la que moderarà Josep Maria Tamarit i participarà, com us he dit, la magistrada Carme Gil i també Lídia Serratusell, la cap d'àrea de reparació i atenció a la víctima del Departament de Justícia, i Sara Gómez Espósito, fiscal de menors de la Fiscalia Provincial de Barcelona. Jo ja només agraïu-vos la vostra presència. Qualsevol cosa que necessiteu, no dubteu de posar-vos en contacte amb el centre d'estudis, i penso que espero que sigui una jornada molt profitosa i que ens serveixi per poder començar a millorar l'atenció que nosaltres donem als menors víctimes d'abusos sexuals. Ara donaré la paraula a Emil Ribas, que ens parlarà, és responsable de Save the Children, i que ens parlarà del model de Barnahus i per què s'ha triat Catalunya per fer-lo. Jo m'aixeco. Moltes gràcies als centres d'estudis per donar-nos l'oportunitat, no?, de convocar-vos tots aquí. És un goig per nosaltres veure aquesta sala plena i comprovar, no?, en persona la gran interès que genera aquest tema, que nosaltres ens va enamorar també quan el vam conèixer, quan ho vam comentar amb la Noemí, amb el Josep Maria Tamarit, la Carme Gui, la Sara Gómez. És un tema que, de veritat, quan comencem quan el coneixem, no?, genera molta entusiasme, i m'alegro molt de veure que això és contagiós, no? Avui us faré una breu presentació de l'informe que vam presentar al desembre de l'any passat, que es diu Sota el mateix sostre, i que analitza, per una banda, el sistema d'atenció als nens i nenes víctimes d'abús sexual català, i per l'altra banda proposa aquesta solució a les mancances, no?, detectades en aquest sistema. Aquesta solució que és, com bé l'heu entès, el model nòrdic d'atenció als nens víctimes, que és el model Barnahus. Dues dades que ens va comentar la directora, que jo crec que és molt important considerar bé i integrar bé a l'hora de voler atendre a aquests nens, és que una de cada dues víctimes d'abús sexual a Catalunya és menor d'edat. Per tant, estem parlant, no?, d'un fenomen que afecta molt a la infància. Segona dada, el 2017 els Mossos d'Esquadra s'han denunciat uns 550 casos d'abús sexual a tota Catalunya. Però quan es fan estudis jurídics, estudis científics, que pregunta a les persones majors si han viscut algun tipus de violència sexual a la seva infància, aquestes dades pugen molt, no? La prevalència puja molt, i estem parlant ja d'una de cada cinc persones que hauria viscut un tipus de violència sexual a la infància, en concret un 15,5% dels nois i un 19% de les noies. Per tant, estem parlant d'un problema molt extens, no?, que afecta molt a la infància i que té unes greus repercussions sobre les seves víctimes, no? Però el que passa és que, malgrat ser una problemàtica tan extensa i malgrat que la meitat de les víctimes són nens, el sistema català no està adaptat a les necessitats dels nens. I això significa que un nen que ha patit un abús sexual, una violència sexual, hagi de desplaçar-se als diferents departaments, als diferents actors involucrats en aquest procés. Això significa que un nen que ha patit això ha d'anar a policia, ha d'anar a l'hospital, ha d'anar al jutjat, ha d'anar a l'hospital, etc., etc., i cada cop es troba amb un professional nou a qui li ha de contar la seva història. Com bé ho podeu pensar, això és molt dolent per l'infant, perquè de tornar a viure la seva experiència traumàtica una vegada darrere d'altra, és molt dolent perquè això dificulta el seu procés de recuperació, però a més és molt prejudicial per sistema judicial, perquè cada cop que explica la seva història es va alterant el seu testimoni. I el testimoni de l'infant, en aquest cas, és l'única prova que podem tenir per inculpar l'agressor, no? Per tant, a l'hora de jutjar els fets, serà gairebé sempre, o moltes vegades, és la paraula de l'infant contra la paraula de l'agressor.
No? El tractar-se d'un tema tan tabú i que a més està condemnat pel Codi Penal, moltes vegades els abusos sexuals ocorren quan un adult està sol com un infant. No? Per tant, si no tenim cura del testimoni de l'infant, no? Si no cuidem tota aquesta part de l'entrevista, aquesta part de nom, si no cuidem els seus testimonis, després no tindrem proves suficientment vàlides per poder inculpar l'agressor. I això és una miqueta el que pot passar a Catalunya. No diem mai que això passa sempre. Sabem perfectament que hi ha bones pràctiques que s'estan posant en marxa, sabem perfectament que hi ha molt bon professional, però es tracta d'una situació que és massa freqüent i que de totes maneres cal evitar. Val? Un cas representatiu podria ser aquest, el cas de la Lia. La Lia té 12 anys. Li conta a la seva mestra que està sent abusada a casa. La mestra ho vol comentar amb el director vol corroborar parlant amb la Lia, després de parlar amb la Lia es convoca la mare porta al servei social la deriven a les unitats hospitalàries destinades a fer el diagnòstic d'abús sexual, després parla, declara a Mossos d'Esquadra, pot declarar al jutge de guàrdia, després se li fa la prova preconstituïda, però com que passa molt de temps, després la Lia se la torna a citar per declarar a judici. No passa sempre, però passa massa sovint, no hauria de passar. Aquí han passat 3 anys, la Lia ha parlat amb unes 8-10 persones de 4 departaments diferents, però al fi i al cap el que passa és que entre les diferents declaracions de la Lia i els informes tècnics dels perits i tot això, hi ha alguns elements de discordança. I això fa que el jutge no té suficients proves per poder inculpar l'agressor i l'absol. Una altra dada que és interessant és que hi ha molt sobreseïment en aquests casos. 7 de cada 10 casos oberts per motiu d'abús sexual infantil se sobreseixen per falta de proves. Per tant, és un altre tema que sí que s'ha de mirar amb lupa. Aquí es veu com hi ha tota una seqüència que realment s'hauria de millorar. Si volem realment un sistema judicial que sigui més garantista amb els drets dels nens i nenes víctimes i si volem un sistema de protecció que protegeixi millor els infants, el que hem de fer és canviar el xip, canviar la mirada, canviar el model. I aquest canvi de model ja l'han fet molts països. Des dels anys 80... Ah, això és un... Me l'he saltat. Des dels anys 80... Als Estats Units existeixen els Children Advocacy Centers, que són centres que atenen des d'una unitat centralitzada tots els infants que han viscut algun tipus de violència sexual o maltractament. Ahí estan agrupats sota el mateix sostre tots els recursos que intervenen en aquest cas. A més, aquests centres disposen d'un entorn que és amigable amb els infants i de professionals altament formats. Què va passar? Als anys 90, com ho va comentar la directora, a Islàndia, el director de l'atenció als nens i les nenes i els adolescents va decidir marxar als Estats Units per conèixer aquests centres i el 98 es funda en Reykjavik la primera Barnahus, casa dels infants en islandès. I ahir tenia aquests pilars dels centres americans, espai adequat, professionals altament formats en victimització infantojuvenil i en entrevista forense, etc. També tots els recursos sota el mateix sostre i uns protocols de coordinació entre els departaments, entre els diferents departaments. Però a més de tot això, afegia una cosa nova, que era la possibilitat de gravar l'entrevista forense dels infants per evitar que aquests vagin a judici. Ahir naixia la prova preconstituïda, i ahir naixia també el model Barnahus, que evita que el nen hagi d'anar a policia i tal, ja que policia, salut, justícia i interior treballen tots junts. Donat la flexibilitat i l'eficiència d'aquest model, ara mateix a Europa existeixen unes 50 cases dels infants. D'acord? I el que volem és que realment aquí es vagi implementant de poc a poc. En aquestes cases... El nen parla una única vegada o dues vegades, depèn una miqueta del model, després ho explicarem, i ho fa des d'un entorn molt agradable. Aquesta entrevista està vista al mateix temps per tots els professionals que intervenen en el cas, serveis socials, policia, etc., etc., i a més està gravada per realitzar la prova preconstituïda. Això és molt millor per l'infant,
no? Perquè aquesta entrevista ha entrevistat una única vegada, és molt millor per si el procés de recuperació i és molt millor de cara al procés judicial, ja que aquesta entrevista, aquesta declaració, té molt més detall, té molt més informació, és de molt millor qualitat i, per tant, serà una prova de millor qualitat de cara al judici. Aquí podeu veure una sala d'entrevista a Suècia, jo crec que era a Suècia, sí? A Suècia, on hi ha una càmera aquí a dalt. Aquí és la càmera, sempre hi ha altres càmeres aquí per poder tenir diferents angles i en la sala adjacent estan tota la gent, tots els departaments que han de veure la declaració. Val? A Islàndia, des que s'han implementat les Barnahus, s'han duplicat les investigacions, s'han triplicat les acusacions i també s'han duplicat les sentències a favor de l'infant. Per tant, està molt comprovat l'efecte que pot tenir sobre el procés judicial. A Suècia, per la seva banda, s'ha millorat molt, com que fa menys temps que tenen les Barnahus implementades, no tenen les altres dades, però tenen aquestes, que s'ha millorat molt el tema de notificacions. Això sí, la Barnahus no és una mesura isolada per atendre els nens i les víctimes d'abús sexual, sinó que va de la mà amb altres mesures que tenen. Tenen uns programes de prevenció a les escoles que són molt potents, tenen unes campanyes de conscienciació sobre el tema també molt contundent. Per tant, és l'efecte, no, de totes aquestes mesures que fa que es milloren les notificacions. Però és cert que la Barnahus també té a veure amb aquest, en aquest sentit. Per tant, el que proposem a Catalunya, no nosaltres, sinó tota la gent que està implicat en aquest tema, tota la gent que treballa a les UFAMs, tota la gent que treballa des de l'àmbit universitari i tal, és passar d'aquest model que revictimitza l'infant una vegada darrere l'altra a aquest altre model on l'interès està posat en l'infant. Aquí no és el nen que s'adapta al sistema, sinó que és el sistema que s'adapta a l'infant. Els departaments que haurien d'estar en aquestes cases, no? Aquí a Catalunya seria el Departament de Justícia, de Treball, Afers Socials i Família, Interior i Salut. I també és evident les municipalitats. No? La Barnahus, el model Barnahus, no és un model que es fixa ni estàtic, sinó que és un model, aquí no es veu bé, però és la pàgina 32-33 de l'informe que podeu trobar online. Aquí és una matriz on es posen els diferents models Barnahus als diferents països. No? És un model que s'adapta als diferents contextos. A Islàndia, la Barnahus està liderada pel sistema de protecció, atenent només els nens i les víctimes d'abús sexual. Ara estan començant a atendre nens víctimes de maltractaments, però, per exemple, a Suècia està liderada per les municipalitats. Per tant, canvia. I a Noruega, per la policia. Canvia una miqueta, vale? A Islàndia, per exemple, hi ha només una casa, una casa dels infants, una Barnahus, que és la primera, no? Aquesta casa, doncs, està liderada pel sistema de protecció. Ahir es fa la prova preconstituïda, ahir es fa tractament psicològic, suport psicològic, tractament de curta i llarga durada a l'infant. També s'atén la família, es fa tot el contencions de crisis familiars i també es fan exàmens mèdics. Treballen de manera permanentment en aquesta casa unes 8 persones, hi ha una coordinadora, treballadors socials i 4 psicòlegs. A Islàndia, qui fa l'entrevista forense, la prova preconstituïda, qui fa l'entrevista ahir, és una psicòloga, un psicòleg, eren psicòlogues, una psicòloga clínica del Departament de Protecció de la Infància que està formada en entrevista forense. Vale? Ahí no estan sempre justícia, interior, salut, sinó que venen quan tenen que realitzar tasques. Vale? Per realitzar la prova preconstituïda ve sempre, bueno, després ho explicarà la Bàrbara, després ve sempre el jutge, el fiscal, l'advocat per poder realitzar aquestes funcions. A Suècia és diferent. A Suècia hi ha 30 cases i cada casa és diferent perquè depenen de la municipalitat. Vale? Per exemple, aquí en Linköping, aquesta casa va ser creada en 2005 i depèn a mitges del Departament de Salut i dels municipis de la província de Linköping. Linköping és una ciutat de les mides de Girona.
Val? 50% dels recursos l'aporten el Departament de Salut i 50% tots els municipis de la província de Linköping que aporten segons les seves mides. Ahí treballen sempre 5 persones, 3 treballadors socials, un psicòleg i una coordinadora. Reben cada any uns 300 casos de nens i nenes víctimes de qualsevol forma de violència. Perquè des de 1979 Suècia té aquesta llei, que volem aquí també, de protecció integral contra qualsevol forma de violència. Per tant, ahir a les Barnahus s'atenen a totes les formes de violència que poden patir els infants. En aquesta casa, com a la casa islandesa, es fa entrevista forense, examen mèdic i tractament psicològic i s'atén també a la família. És molt interessant perquè ens van comentar com ho feien al nivell de cada dia, perquè nosaltres també a vegades ho enteníem molt, la coordinació i tal, però volíem baixar molt a la realitat com ho feien. No? Ens explicaven que de dilluns a dijous rebien els casos derivats per servei social, perquè una cosa molt interessant ahir, és una cosa que també posem damunt la taula amb l'informe, és que ahir només hi ha una única porta d'entrada per les notificacions, és servei social. Servei social rep totes les notificacions i fa aquesta derivació a la Barnahus. De dilluns a dijous es reben els casos i el divendres es fa una gran reunió amb tots els professionals de tots els departaments implicats per poder programar l'agenda de la setmana vinent. I sempre, els dimecres i dijous, són els dies que es fan les proves preconstituïdes. Per tant, els fiscals, els advocats, els policies, els treballadors socials de la... Bon dia. Els treballadors socials del sistema de protecció saben que han d'anar a la Barnahus dimecres i dijous. Ho tenen molt, molt, molt pautat. A Suècia és diferent. Qui fa l'entrevista forense a l'infant és el policia. El policia està format en el protocol d'entrevista de l'Institut Nacional de Health Child. Bueno, després Noemi ho dirà molt millor que jo. Estan formats tots en aquest protocol d'entrevista, que és l'únic que té una validesa científica. Val? I tenen una formació molt exhaustiva d'un any, dos anys, sobre aquest tema. I després tenen un seguiment, tenen grups que els ajuden a visualitzar les seves entrevistes per veure com ho fan. Tenen un tema de formació que és molt interessant, que si us interessa, després podrem seguir parlant. Per tant, és el policia qui fa la entrevista. Aquesta persona aquí és una policia que està entrenada en aquesta entrevista. Aquí podeu veure una altra sala d'entrevista. Aquí la sala adjacent on és una altra policia. Sempre hi ha dos policies a Suècia, un que fa l'entrevista, l'altre que fa que pren la declaració. Aquí és la sala de reunió gran on us dic que hi havia moltes cadires perquè puguin... Ultra sala de tractament. Aquí és a Estocolm, només comentar que com que cada casa és diferent, ahir treballen 70 persones, de manera permanent treballen 40 policies, i ells només fan prova preconstituïda, només estan ahí per fer això, no fan tractament psicològic. Una altra, és molt important tenir diverses entrades a la casa perquè els nens no es topin, no vegin una altra persona que puguin conèixer, i a més és molt important tenir decoració diferenciada entre adolescents i infants. Sala de contenció de crisis familiars, sala d'observació mèdica, sala de teràpia. Què volem a Catalunya? Volem això, però adaptant-lo aquí, com podria ser? Sempre un equip fix i un equip mòbil. L'equip fix podria tenir una persona que coordini l'equip, que sigui una persona criminòloga, ja que té aquesta doble visió, no?, de victimologia i també de procés penal. Necessitaríem uns treballadors socials per fer la primera valoració, el cribatge, no?, per descartar unes sospites no fonamentades, i després psicòlegs clínics que farien tot el tema de tractament i teràpia. L'equip mòbil, jutge d'instrucció, fiscal, psicòleg forense, metge forense, i també hem afegit el tema de l'advocat especialitzat en infància que hauria d'estar acompanyant l'infant i que pugui representar l'infant si cal. Sempre és molt important, després ja ho deixaré, però és molt important que les cases dels infants estiguin sempre allunyades de les seus judicials i de les seus sanitàries, no? dels hospitals. Per què?
Per què aquests infants no estan malalts, no són delinqüents? Qualsevol infant, a partir dels 3 anys, sap que qui va a l'hospital és qui està malalt, qui va a policia és qui ha comès un delicte, qui ha comès un delicte. Per tant, si volem nosaltres reduir justament aquesta, aquest sentiment, no?, de culpabilitat que ja tenen de per si, perquè han viscut, és molt important desvincular aquesta casa d'aquestes seus. Per tant, és molt important que estiguin en zones residencials i que tinguin aquest entorn adaptat a l'infant. Volem passar d'aquest model a aquest model. I per fer-ho, és molt important respectar els estàndards de qualitat del model Barnahus. No és només fer-ho, és fer-ho bé. I per això, una de les coses que proposem amb tot el grup de treball que tenim, amb la Noemí, la Maria Tamarí, tota aquesta gent que tindreu el plaer d'escoltar avui, el que volem és que es creï un observatori, un grup d'experts que pugui sempre avaluar i pugui fer seguiment del compliment d'aquests estàndards. Val? Aquests estàndards els podeu trobar a la pàgina web, qualsevol cosa que vulgueu. Els estem traduint al castellà i al català. I és molt important la qualitat, perquè la flexibilitat, l'eficiència del model Barnahus resideix justament en la coordinació de tots aquests factors i el compliment de tots aquests estàndards. Aquí us deixo, espero que us hagi explicat coses. Moltes gràcies, Noemí. Ara... Ai, perdona, Emily. Ara et dono la paraula a Noemí Pérez de Bertran, doctora en psicologia i professora titular de victimologia de la Universitat de Barcelona. Bueno, després d'una presentació tan creativa amb tanta fotografia, ara vinc jo. Bueno, m'ho poso sempre difícil, Emily, però vale. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair a Save the Children i especialment a l'Emily Ribas que hagin treballat colze a colze amb mi i hagin convidat el meu equip a formar part tant de l'informe com de la formació, que és important i que acompanya aquest informe perquè realment, com deia l'Emily, es compleixin tots els requisits i tots els principis de qualitat del model Barnahus. També vull agrair el suport que sempre ens dona el Centre d'Estudis Jurídics, ara li deia a la directora, on em sento com a casa, perquè realment sempre estan disposats amb aquests projectes a col·laborar amb nosaltres. És un gran honor, i ho deia ja la Emily, parlar envoltada de tants col·legues i tants companys preocupats que comparteixen amb nosaltres aquesta preocupació i aquest interès per el benestar de l'infant víctima. De fet, el grup de recerca en victimització infantil i adolescent que dirigeixo porta des de l'any 2009, 10 anys, dèiem ara, estudiant diversos aspectes de la violència envers els infants i l'atenció que es proporciona als nens, nenes i adolescents víctimes és un tema que ens preocupa molt. Seré breu i intentaré respondre algunes preguntes que es poden estar fent. Ho he enfocat així per fer una mica dinàmic. Per començar, la pregunta que segur es planteja, l'Emily ja ha introduït una mica el tema, però m'agradaria aprofundir 3 minuts sobre això, és realment és un problema tan freqüent això? O sigui, realment hem de fer un canvi en base al nombre de casos que tenim? Bé, ara veuran que he de respondre rotundament que sí. Cal tenir en compte que l'Organització Mundial de la Salut ha definit la victimització sexual com un dels problemes de salut pública més greus que ha d'afrontar la societat, i especialment els nens, nenes i adolescents. De fet, en alguns informes de l'organització es parla d'una epidèmia amagada. Dins de les formes de victimització sexual trobaríem diversos tipus que, si bé des de la perspectiva més clínico-assistencial anomenem de forma generalista abusos sexuals, configuren tipus delictius diferents. Nosaltres avui parlarem sobretot d'abús sexual perquè probablement sigui la forma de victimització sexual que més afecta els nostres nens i nenes. I hem de ser conscients que hi ha una enorme distància entre els casos que coneixem i que són els que arriben a alguna autoritat i els casos que les pròpies víctimes ens diuen que estan patint. Si analitzem els escassos, jo crec que és l'únic estudi de sentències de què disposem, Tamarit i col·laboradors van publicar l'any 2015 un treball amb 1.663 sentències corresponent a més de 2.000 casos que constitueixen la totalitat dels casos de delictes sexuals contra menors d'edat jutjats i sentenciats per les audiències provincials espanyoles actuant com a sala d'única instància entre el 2011 i el 2014. Estem parlant que entre el 2011 i el 2014 a tot Espanya es van jutjar i sentenciar
2.300 casos, es van publicar 1.600 sentències. La majoria de víctimes, com es pot veure, són nenes amb una mitjana d'edat d'11 anys, mentre que els acusats són homes, espanyols, amb una mitjana d'edat de 40 anys. Però és que aquestes dades no ens mostren la realitat del problema, sinó els casos que han arribat a judici, que, com bé deia la directora, són menys d'un 10%. Si ens centrem en el nombre de denúncies a la policia, segons el Ministeri de l'Interior, les dades augmenten i certament uns 2.000 menors de 13 anys són víctimes de delictes contra la llibertat sexual cada any a Espanya. Entenent que segons l'Institut Nacional d'Estadística hi ha prop de 7 milions de nens i nenes de fins a 13 anys al nostre país, realment el problema sembla insignificant. Però és que aquests són els casos que coneixem, els casos que surten a la llum. La gran base la configuren els casos perpetuats en el silenci i en el secret que només coneix la víctima. I l'única forma que tenim d'acostar-nos a la realitat de l'abús sexual és preguntar-los-hi a elles. Tenim diversos estudis, per sort, publicats al nostre país que ens permeten tenir una certa aproximació al que seria la realitat de la magnitud del problema de l'abús sexual. Hem preguntat a més de 1.000 nens i nenes catalans i prop d'un 10% afirma haver patit alguna forma de victimització sexual durant la seva infància. Aquest percentatge, com poden veure, és molt més alt que el que obtenim de les dades oficials, però és que cal tenir en compte que probablement les dades siguin molt superiors a aquest 10%. En primer lloc, perquè hi ha nens i nenes que quan vam entrevistar en el nostre estudi encara no havien estat víctimes d'abús sexual. Fixi's que la mitjana d'edat eren 14 anys. Especialment freqüent en el cas dels nois que tendeixen a patir abusos sexuals en edats més avançades. I a més, és que tenim un enorme fenomen protector de la dissociació que impedeix que molts infants s'identifiquin com a víctimes. Per això és tan difícil per ells notificar durant la infància, tot i que ho poden fer en etapes vitals posteriors. Però és que a més, podem veure que aquest 10% és molt superior si ens fixem en grups de nens i nenes catalans que consideraríem d'alt risc, com aquells que presenten algun tipus de problema de salut mental, on el percentatge es dobla i arriba a un 16%, aquells que es troben implicats en el sistema de justícia juvenil per les seves conductes infractores, on parlem d'un percentatge similar d'un 15,8%, especialment rellevant en el cas de les noies, estem parlant d'un 42%, o aquells que es troben tutelats pel sistema de protecció, on el percentatge d'abús sexual es triplica i arriba a afectar un 44,6% de les noies. Així que sí, com deia l'Emily, l'abús sexual infantil és un problema freqüent davant el qual devem dotar-nos de recursos que ens permetin intervenir de forma adequada amb les seves víctimes. I aquestes xifres han estat considerades pel Consell d'Europa dins de la seva campanya One in Five, un de cada cinc, que el que defensa és això, que un de cada cinc nens i nenes a Europa ha patit abús sexual infantil. Però la segona pregunta que potser es fan és si els seus efectes són realment tan greus. Als mitjans de comunicació ha aparegut fa poc, oi?, un representant de l'Església dient que, bueno, que els efectes no eren tan greus per les víctimes. Doncs bé, els he de dir que està equivocat i que novament la resposta és sí, sí és tan greu. L'abús sexual va associat a greus efectes físics, psicològics i socials que poden perdurar al llarg de la vida de la víctima. Hem de començar a ser conscients que la victimització que es produeix en etapes primerenques del desenvolupament pot arribar a afectar greument a l'infant. Com veuen, en aquesta campanya de l'ONG Casa do Menor de Brasil, algunes coses es queden amb nosaltres per sempre. I l'abús sexual és una d'aquestes coses. Però per què és tan greu el dany que has causat per l'abús sexual? Per què és tan greu per un infant? Perquè quan qui ens fa mal és un altre ésser humà, generalment un adult de qui esperem atenció, afecte i cura, es trenca en nosaltres tres esferes que són fonamentals per un correcte desenvolupament. Es danya la confiança en un mateix, el que suposa una baixa autoestima, un autoconcepte negatiu, no creure's mereixedor d'afecte. Es danya la confiança en els altres, amb les dificultats que implicarà per un bon establiment de relacions socials, per construir una xarxa de suport, una xarxa afectiva, pel tracte que es dispensarà als altres, a la pròpia parella i als propis fills. I es danya la confiança en el futur. No hi ha esperança, ni es creu en el canvi ni en la possibilitat d'un futur millor. I tot això comporta greus problemes de salut, molt ben descrits pel professor Roberto Maniglio en les seves revisions, que perduren en molts casos fins a l'edat adulta.
Hi ha problemes vinculats a la salut general, una pitjor qualitat de vida, un major nombre de consultes mèdiques, dolors físics i somatitzacions, problemes en l'àrea sexual i reproductiva, però també problemes de salut mental que poden aparèixer en qualsevol àrea, des de la depressió i l'ansietat a l'esquizofrènia i que poden acabar amb el suïcidi de la víctima. Així que cal seguir parlant de victimització secundària? Doncs bé, novament, la resposta és sí. Hem de ser conscients que ens trobem davant una víctima doblement vulnerable, tant per la seva edat com per la greu experiència que ha viscut. Certament, la víctima té unes expectatives de protecció, de suport, de credibilitat respecte al sistema, que són molt legítimes, però que en molts casos no es corresponen amb la resposta institucional que ha d'afrontar. Però és que no és només la víctima qui té expectatives irreals respecte al sistema. El sistema també desconeix en gran mesura què és una víctima i desconeix encara més què és una víctima menor d'edat. I com diversos estudis han demostrat, la manca de formació especialitzada en els professionals, incloent-hi magistrats i jutges, suposa un alt risc de victimització secundària per la víctima. Per exemple, l'anomenat efecte naming, blaming, claiming, descrit per Feldstiner i col·laboradors als anys 80 a la revista Law and Society, alerta que el sistema judicial no entén que a la víctima li costa molt posar nom al que li ha passat, al que s'anomenaria naming, culpar el victimari i no culpar-se a si mateixa, el blaming, així com revelar la seva victimització i testificar en un judici explicant amb detall la seva experiència, el claiming. Declarar no és un procés fàcil per la víctima d'abús sexual, qui ha de superar pors que són insuperables per un infant, que ha de trencar amb emocions que el mantenen unit amb la figura abusadora, qui ha de lluitar contra el malestar personal que genera l'abús i que el fa sentir responsable i culpable del que va passar. És a dir, cal una formació molt especialitzada i un jutjat amb coneixements rigorosos i actuals sobre les particularitats d'un infant víctima. I entenem per victimització secundària el malestar que genera la víctima la seva implicació en el procés d'avaluació, notificació, revelació i denúncia, derivat de la victimització primària. Així, la victimització primària es relaciona directament amb la victimització i amb les seves conseqüències, mentre que la victimització secundària s'estableix en funció de la relació de la víctima amb el sistema jurídic penal. S'ha observat que els casos que solen notificar-se solen ser aquells més greus, trobant-nos davant una víctima amb unes necessitats d'atenció molt evidents, perquè les conseqüències de la victimització secundària poden ser tan o més greus que les que ha generat la victimització primària. Així que està centrat en la cerca de proves i en els processos burocràtics més que en el benestar de l'infant. Els interrogatoris, com deia la meva companya, repetits, les preguntes inquisitives, l'ús d'un llenguatge incomprensible per l'infant. Tenim un exemple. ¿Puede usted decirme a qué hora y en qué circunstancias se produjeron los hechos? Amb una nena d'11 anys. Les demores perllongades o innecessàries. Parlem d'una mitjana de 3 anys entre la denúncia i el judici en casos d'abús sexual infantil a Catalunya. La declaració davant el propi acusat, que encara es demana en ocasions. Hi hagi o no una mampara que separa el contacte visual. I altres requeriments legals que tots coneixen són molt intimidants i agreugen el malestar causat per l'abús sexual, demostrant el gran desconeixement del sistema legal respecte al greu impacte psicosocial que els delictes sexuals generen en les persones en general i en els infants víctimes en particular. La FAMI, Federació de Associacions per a la Prevenció del Maltrato Infantil, amb la que col·laborem, fa més de 10 anys que va publicar una guia que tot professional que hagi de treballar amb infants víctimes hauria d'haver-se llegit. Perquè, per exemple, algunes de les conseqüències psicològiques característiques de la victimització, com l'estat d'embotament i apatia emocional, o la confusió i la dissociació que solen acompanyar a l'infant, influeixen en el seu testimoni i en la seva forma de revelar els fets. Justament això comporta falta de credibilitat i dubtes sobre la veracitat del que explica, quan sabem, els experts, que això és característic de la víctima d'abús sexual. A dia d'avui hi ha una gran manca de formació que no ens cansem de denunciar per part de tots aquells professionals en contacte amb infants i especialment en contacte amb infants víctimes. Perquè tenim suficients estudis nacionals i internacionals que reforcen la importància de la formació en els futurs professionals que treballaran amb víctimes. Tenim l'estudi internacional de Fox i Cook, on troben que hi ha una menor culpabilització de la víctima en els estudiants que fan victimologia al finalitzar el curs acadèmic. Però nosaltres hem fet alguna cosa similar a psicologia i criminologia i també trobem que canvien aquestes percepcions. És a dir, si realment oferim la formació adequada, els futurs professionals aprenen que aquesta és la forma correcta de treballar.
un major coneixement del que és una víctima, del procés de victimització, de les múltiples dificultats que s'han d'afrontar per comunicar a algú l'experiència d'abús sexual i de la importància de la denúncia com a part del procés terapèutic permetrien reduir en gran mesura la victimització secundària que deriva en molts casos, com diu el doctor Tamarit en un dels seus estudis, d'una concepció errònia i mitificada de la víctima i del procés de victimització. Perquè hem de ser conscients que la relació que la víctima mantingui amb el sistema de justícia té rellevants implicacions en el seu procés de superació de la victimització, perquè per la víctima el sistema de justícia representa la societat, és un reflex de la societat. Però és que, a més, el nivell d'estrès i ansietat que pateixi l'infant durant el procés de declaració i de revelació doncs fa que tingui o no un relat complet i òptim del que va passar. Si no han vist aquest vídeo publicat per la Fundació Márgenes i Vínculos, realment els recomano que ho facin perquè mostra l'espiral de professionals i entrevistes per les quals s'ha de passar un infant que denuncia un abús sexual a Espanya. Perquè, i aquí està el punt positiu de tot això, no? Perquè fins ara he donat una visió una mica pessimista. Si bé és cert que la implicació de la víctima en el sistema de justícia sempre té uns efectes que alguns autors denominen criptogènics, és a dir, que deriven de la llei i del sistema de justícia, aquests no tenen per què ser negatius a priori. Sabem que la victimització secundària segueix sent una realitat, ja hem respost a això, i que negar-la no soluciona el problema. Que hem de canviar el sistema, que hem d'acompanyar la víctima, que hem d'oferir-li una atenció que li permeti recuperar-se, però des de la perspectiva de la justícia terapèutica proposada pel doctor David Wexler, s'ha confirmat que el sistema també pot ser positiu en la rehabilitació de la víctima. Com tracti el sistema de justícia a la víctima d'abús sexual pot ajudar-la a recuperar-se. I si sabem que el sistema no només fa mal, sinó que també pot fer bé, aleshores és inacceptable que no posem en marxa totes les mesures per ajudar l'infant en la seva recuperació. Perquè sabem que la revelació de l'abús sexual i l'expressió de les emocions que la víctima sent protegeix la seva salut física i mental i que no revelar l'experiència augmenta el risc de conseqüències negatives a llarg termini. A nivell terapèutic, recordar i verbalitzar el succés, enfrontar-se a aquest en un ambient de seguretat, de suport, com seria una casa dels nens, ajuda a transformar les imatges fragmentades i caòtiques del trauma que estan en la memòria emocional en records verbals ordenats en la memòria verbal. Com a professionals, és molt important oferir a la víctima un espai tranquil de recolzament i comprensió que l'ajudarà a relatar amb tot el detall el que va passar amb una major facilitat. Hem de potenciar que la víctima descrigui l'experiència d'abús i els sentiments associats a aquesta experiència perquè reformuli, comenci a reformular aquestes distorsions a les que comentàvem al principi respecte a si mateixa, respecte als altres i respecte al futur. És a dir, el procés judicial pot ser l'inici de la recuperació de la víctima, tot depèn de com la tractem. Els estudis de revisió que s'han dut a terme demostren que el que volen les víctimes del sistema de justícia no és tant una actitud o una conducta punitivista, sinó la necessitat d'un millor tracte. Segons el metanàlisi de l'Axmin Arayan i col·laboradors, després de la revisió de 22 articles amb víctimes i la seva satisfacció amb el sistema de justícia, el que demanaven bàsicament era bon tracte, respecte, exactitud en el procés, imparcialitat i justícia. Finalment, també cal assumir que per una gran part de les víctimes la denúncia i el judici suposen que es reconegui oficialment, públicament, davant la societat el que han viscut i que puguin tancar amb aquesta història tan dura que han viscut. I com ja no tinc més temps i m'agradaria que marxessin amb unes idees clares dels punts més conflictius que presenta el nostre sistema a l'hora de donar resposta a la victimització sexual infantil a Catalunya. En primer lloc, cal que siguem conscients que els casos de victimització sexual infantil són invisibles. Sé que sembla el contrari, perquè cada dia tenim notícies actualment sobre casos d'abús sexual. Això és el mínim del que tenim. O sigui, això és la punta de l'iceberg del que tenim i realment no representa la magnitud del problema. Les dades oficials basades en denúncies o notificacions no es corresponen amb aquelles que s'han trobat en la majoria d'estudis duts a terme a Espanya, on les víctimes eren preguntades directament. I no podem donar resposta a un fenomen de dimensions desconegudes. Així que el primer pas seria fer un estudi a nivell nacional. En segon lloc, les seves conseqüències són o poden ser molt greus. Sovint es pensa que no ha de ser tan greu perquè generalment no hi ha violència. Ha passat en edats primerenques del desenvolupament i el nen o nena té tota la vida per endavant. Doncs els he de dir que l'evidència empírica ens demostra tot el contrari. Tota violència que pateix un infant és molt més greu que la violència que pateix un adult.
En tercer lloc, la victimització secundària, sento dir-ho, però segueix sent una realitat. Els professionals no estan adequadament formats. La universitat no assumeix, i no em canso de denunciar-ho, la responsabilitat que té davant la formació dels futurs professionals. No hi ha cap assignatura a psicologia, i puc parlar amb coneixement, de causa a la Universitat de Barcelona respecte a les víctimes. Com és possible això? Com és possible? Hem de fer una crítica important al sistema educatiu perquè aquest sistema a la universitat són els professionals que tindrem demà. Llavors, que no hi hagi formació a psicologia, medicina o fins i tot en l'àmbit del dret ens suposa que realment no estem complint amb el nostre deure cap a la societat. I si bé s'està treballant en aquest punt, com deia l'Emily, no hi ha una llei pel moment que empari la figura de l'infant víctima. Així com els menors que han comès un delicte tenen la llei del menor i són jutjats davant de jutges especialitzats, els infants i adolescents víctimes es troben desemparats davant d'una llei que no té en compte les seves necessitats específiques, que a més són nens i nenes que han viscut una experiència altament traumàtica i que no s'hi facilita ni se'ls protegeix durant el procés judicial. Per tot això és necessari fer un replantejament de la resposta actual que es dona a Catalunya i crear un nou model en base a l'experiència d'altres països i a l'estudi de la seva efectivitat. Hem de treballar envers la creació de recursos que puguin donar una resposta adequada a l'infant víctima, assegurant la validesa del judici, òbviament, però guardant, per sobre de tot, el benestar de l'infant. No oblidem que el benestar dels nens i nenes és la nostra responsabilitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Noemi. I ara dono la paraula a Bàrbara Bonsdottir, com us he dit, jutgessa del Tribunal de Districte de Reykjavik. So, hello everyone. Hola, bon dia a totes i a tots. Gràcies per haver-me convidat i per haver vingut. Em semblava que això ho haguessin traduït al català, però veig que no, la meva ponència. Okay, so I hope... Molt bé, espero que tots i totes entendreu el que us estic dient. Em dic Bàrbara Piesseter, sóc una magistrada de districte del jutjat de Reykjavik a Islàndia. És el jutjat més gran d'Islàndia, amb 25 magistrats, i això no és massa per vosaltres, però nosaltres som un país molt petit. Jo ja he estat jutgessa des del 2010 i durant el primer any vaig treballar a Reykjanes, que és el segon jutjat més gran del país, i des del 2011 he estat a Reykjavik. I el 2017 vaig ser seleccionada com a jutgessa en cap i també he treballat com a representant de la Fiscalia i com a advocada. Però vaig conèixer el treball de Barnahus a través del meu treball doncs, en aquest tribunal de districte. Hi ha algunes coses que m'agradaria explicar-vos sobre la meva experiència amb Barnahus aquí avui. A veure, molt breument m'agradaria explicar-vos com és el sistema penal a Islàndia, el sistema de tribunals. És molt senzill. No tenim cap tribunal especialitzat. El tribunal que apareix en pantalla és el Tribunal de Districte de Reykjavik, on jo treballo. Fins al 1 de gener del 2018 només teníem dos nivells en el nostre sistema de tribunals. I el 2018 un nou nivell va ser introduït entre els tribunals de districte i el Tribunal Suprem. De manera que ara tenim 8 tribunals de districte, estan escampats en tot el país i els dos principals són on jo he treballat. De manera que tots els casos primer arriben als tribunals de districte i en allà gestionem casos tant penals com civils. I sota, si algunes condicions són satisfetes, un cas pot pujar a un nivell superior, que és el nou doncs, Tribunal d'Apel·lació, Landsrettur. En casos excepcionals, també el cas pot anar al Tribunal Suprem, que és el tribunal més elevat, i el seu paper actualment, en el passat era un tribunal d'apel·lació, fins l'any passat, de fet, per ser exactes. Molt bé, entrem ara en el tema.
Com heu sentit abans, Barna Hus, o la Casa dels Infants, va ser establerta el 1998. La seva missió és proporcionar tots els serveis pels infants que han estat víctimes de delictes sexuals sota un únic sostre, per evitar que hagin de reviure i explicar la seva història una vegada rere l'altra. Al començament era un projecte pilot, establert durant 14 mesos, per veure si hi havia la necessitat d'algun recurs especial doncs, per a les víctimes infantils de delictes sexuals. I les autoritats policials que els entrevistaven i el fiscal estava present, però no hi havia cap advocat present. I l'experiència va demostrar que veritablement existia la necessitat d'això. I Barna Hus va esdevenir una cosa permanent, una institució permanent l'any 2001. La idea principal del Barna Hus és reduir els efectes del delicte i assegura un bon tractament i una bona salut per l'infant. I com diuen, la seva missió és facilitar la col·laboració i la coordinació de tots els serveis rellevants, els serveis de protecció de la infantesa, la policia, la fiscalia i la professió mèdica en la investigació de l'abús sexual contra infants. I també per proporcionar un entorn amistós envers l'infant per entrevistes investigatives conjuntes i l'examen mèdic i assegurar que la instrucció, diguem, que les entrevistes siguin dutes a terme adequadament. També, com a missió de Barna Hus, volem assegurar que la víctima infantil i la seva família rebin una avaluació apropiada, un tractament i un recolzament apropiats, i establir pràctiques de treball professionals i guies per part d'una cooperació interdisciplinar, i millorar el coneixement especialitzat pel que fa a l'abús sexual infantil i mediar aquest coneixement quan sigui apropiat entre professionals i públic. De manera que part de la missió és obtenir més coneixements sobre els delictes sexuals contra els infants i tenir una visió general d'aquests delictes a Islàndia. Des de l'establiment de Barna Hus, alguns canvis s'han dut a terme en la legislació que pertoca l'abús sexual infantil, però la idea es manté igual. És a dir, que diferents professionals es reuneixin sota un mateix sostre en el millor interès de l'infant. Molt bé, aquesta és una fotografia de la casa dels infants mateixa. Barna Hus és una casa amb una zona residencial silenciosa. De fet, era la llar d'una família abans, però ara ha estat alterada per dur a terme l'operativa de la Barna Hus. És com si anessis a casa d'algú. I a més, de fet, té un ambient molt, molt, diguem, de casa. Bàsicament, arribes, toques a la porta. L'adreça no surt ni a la guia telefònica ni a la web, però pots trobar imatges de la casa a internet. Pots veure aquí el seu aspecte. De fet, només veiem aquí la meitat del logo de Barna Hus. A la pantalla només surt la meitat, però potser a la pantalla del televisor surt complet el logotip de Barna Hus. Com segurament molts i moltes de vosaltres sabeu, hi ha alguns principis generals en el dret penal. I aquests principis se suposa que han d'assegurar el dret de l'acusat a tenir un judici just. És a dir, s'ha de basar en la veritat, promoure l'igualtat i assegurar doncs un procediment inicial, oral i final ràpid. Tenim a la nostra llei algunes regles pel que fa a l'evidència, com per exemple que la càrrega de la prova romangui en la fiscalia, la regla de que hi hagi una avaluació basada en l'evidència lliure i també, molt important, la regla sobre l'evidència de primera mà, la qual cosa significa que tota l'evidència en un cas hauria de ser presentada davant del magistrat o magistrada que estigui jutjant el cas. I segons aquestes regles, l'acusat sempre ha de fer donar testimoni davant del jutge del cas. I això normalment hauria de fer-se durant el judici quan hi ha doncs, la vista oral. I això s'ha de trobar, aquesta regla està en el nostre dret, la Constitució i també la Convenció Europea de Drets Humans. Per tant, un jutge no pot acceptar un judici i basar-se en certificats o declaracions extrajudicials dels testimonis o d'altres amb la policia, a menys que hi hagi algunes circumstàncies especials. I l'objectiu d'això és que un jutge
conegui tota l'evidència personalment. I aleshores estarà en millor posició per avaluar el context i el sentit. Es creu que és més segur pel jutge sentir el testimoni mateix que no pas basar-se en una declaració escrita. I aleshores podrà entendre més bé i avaluar la credibilitat del testimoni. I també, evidentment, existeix la possibilitat de formular preguntes i d'obtenir explicacions si ho considera necessari. Això augmenta la probabilitat d'un judici, doncs, correcte. I, en coherència amb tot això, la llei sempre ha pressuposat, doncs, que tot això s'ha de basar en l'evidència presentada durant el procediment legal. Però hi ha hagut excepcions. Com, per exemple, quan és impossible que un testimoni, doncs, es presenti al jutjat. Al voltant de l'any 1990 es va introduir una provisió en la llei del procediment penal en què es permetia enregistrar, doncs, la declaració d'un testimoni sota circumstàncies excepcionals, com, per exemple, quan el testimoni és un infant, en lloc, doncs, de fer una declaració per escrit com es fa habitualment. Tanmateix, no hi havia res a la llei sobre el sentit, doncs, des del punt de vista de l'evidència, d'una declaració enregistrada. L'any 92 van haver alguns casos on la Fiscalia es va basar en uns registraments de vídeo de la declaració d'un infant en els procediments del jutjat. En alguns d'aquests casos, aquesta fórmula va ser criticada. En un cas, la policia no havia gestionat l'entrevista, sinó la mare de la víctima havia exercit pressió i havia, doncs, formulat preguntes sagnants. També no hi havia un advocat present i el tribunal va decidir que no podia basar-se en aquest enregistrament i va trobar que l'acusat no era culpable. Després va haver un altre cas on l'acusat va ser declarat culpable, encara que només un psicòleg havia parlat amb l'infant abans de fer la declaració. La policia no havia parlat amb l'infant, ni tampoc un fiscal. I el seu testimoni no havia estat dut al jutjat. I ningú havia estat present o havia tingut l'ocasió de formular preguntes. Però es va establir que l'acusat no havia fet cap mena de comentari en l'enregistrament i, per tant, havia de ser utilitzat. I després, en un cas del Tribunal Suprem, l'any 1995, va haver un desacord pel que fa a l'utilització dels enregistraments i la qüestió era si es tractava d'un judici just quan no era evidència de primera mà. El Tribunal Suprem, l'advocat de la defensa, va exigir, doncs, que el posicionament del magistrat de districte, doncs, fos eliminat perquè la víctima no havia presentat testimoni, sinó que s'havien basat en enregistraments on s'havia conclòs que era, doncs, culpable. I el Tribunal Suprem va establir que l'advocat de la defensa havia estat present durant la vista oral i havia tingut l'ocasió de fer comentaris i formular preguntes al testimoni. I no va exigir que la víctima presentés el seu testimoni al jutjat. I el tribunal va trobar que l'actuació de la policia durant la vista havia estat acurada i professional i no van eliminar, doncs, aquest testimoni. I la conclusió del cas va romandre bàsicament en base a aquestes declaracions de les víctimes que havien estat enregistrades. Per tant, semblaria que el Tribunal Suprem era de l'opinió que un magistrat pot avaluar el testimoni d'un infant a partir d'un enregistrament amb la policia, fins i tot si l'infant no presenta el seu testimoni davant el tribunal. I aquesta ha estat la part més important, i és que l'advocat de la defensa tenia l'ocasió de formular comentaris i formular preguntes. I això garantia, doncs, els drets de l'acusat a un judici just. I similarment, el Tribunal Europeu de Drets Humans i el Comitè de Drets Humans va trobar al voltant de la mateixa època que els enregistraments de la fase d'instrucció poden ser utilitzats i pot haver un judici just si fins i tot els testimonis no es presenten davant del tribunal.
L'any 1999 la llei de procediment penal va ser canviat, de manera que els jutjats districtes podien presidir el Barnahus durant la fase d'instrucció. I aquests canvis tenien l'objectiu d'augmentar els drets de les víctimes d'abús sexual, de delictes sexuals. I aquí us presento l'article 59. No és una cita literal, però és l'article 59 de la nostra llei actual sobre els procediments penals. Aquest procediment és el mateix que es va presentar en la llei anterior. I segons aquesta provisió, de vegades es fa una... es fa aquest tipus, diguem, en aquest llei d'enjudiciament penal es prenen algunes mesures, la més important de la qual és quan una instrucció tracta un delicte sexual i la víctima té una edat inferior als 15 anys d'edat quan comença la instrucció. La raó per aquesta regla és que els magistrats poden sentir el testimoni mateix en concurrència amb els principis generals de la llei penal, tot garantits a la Constitució i la Convenció Europea sobre Drets Humans. I així els magistrats poden avaluar millor la credibilitat del testimoni i, per tant, és més probable que puguin arribar a la conclusió adequada. També l'objectiu és evitar que els infants, sempre que fos possible, l'haver de fer la seva declaració repetidament i reviure el que els havia succeït. Encara que al començament la límit d'edat era de 18, va ser reduïda a 15 l'any 2008. I segons el principi d'evidència de primera mà, s'afirma a l'article 111 de la llei sobre procediments penals que la llei ha de basar-se en l'evidència durant els procediments del tribunal. I els magistrats han de prendre en consideració com a evidència el posicionament de l'acusat o de la presència del que hagin fet la víctima. Doncs, prèviament a l'acusació, segons l'article 59 que hem vist anteriorment, i també l'article 106. Tanmateix, el declarant ha de reaparèixer davant del jutjat durant els procediments penals, si és possible, i si una de les parts ho demana o si el magistrat considera que hi ha una bona raó per fer-ho. Però en cas de que hi hagi una vulneració de l'article 22 del Codi Penal, que és el capítol sobre els delictes sexuals, i la víctima encara no hagi arribat a l'edat de 18 anys, aleshores no ha d'aparèixer davant del tribunal un altre cop, a menys que el jutge trobi que hi ha una raó especial per fer-ho. De manera que una raó especial podria ser, per exemple, que les circumstàncies hagin canviat significativament des que s'havia fet la declaració o que hi hagi algun tipus de dubte sobre la credibilitat de l'infant. Un exemple d'això, per exemple, és un cas en el que jo vaig ser una de les tres magistrades presents i l'infant havia canviat el seu relat segons algunes persones. I l'article havia fet una declaració a Barnahus dues vegades, però cap dels jutges en el cas estaven presents en aquell moment. I també hi havia un registre policial que afirmava que l'infant havia canviat el seu relat i deien que havia mentit prèviament. I també deia en el registre policial que la raó d'aquest canvi de relat es creia que havia estat que l'infant estava sota moltíssima pressió per part de la família per canviar la seva història, el seu relat. I després d'escoltar d'altres testimonis, els jutges van considerar que aquestes eren circumstàncies especials i que era necessari tenir un testimoni al tribunal per demanar explicacions al respecte. Així doncs, he esmentat un altre cas que jo vaig tenir on l'advocat de la defensa va exigir que un infant de 15 anys que havia fet una declaració a Barnahus es presentés al tribunal perquè volia formular més preguntes sobre alguns danys que l'infant havia afirmat que se li havien fet. Com que l'infant ja tenia 15 anys d'edat, havia estat més jove quan va fer la declaració a Barnahus. I tenia l'obligació legal, una obligació legal perquè a l'edat de 15 anys tenen l'obligació legal de presentar-se davant el tribunal i no era un delicte sexual. I aleshores vaig haver de provar-ho.
és a dir, que l'infant es presentés al tribunal encara que el fiscal i l'assessor, diguem, legal de la víctima varen objectar. Aquests dos casos varen arribar al Tribunal Suprem i el Tribunal Suprem va acordar amb nosaltres, però això no és molt comú. Molt poques vegades un infant que hagi presentat una declaració al recurs s'ha de presentar al tribunal, molt poques vegades. També va haver una nova provisió a la presentada a la llei el 1999 de que els jutges podien doncs, tenir una entrevista especial o assistir a les preguntes amb una policia o un psicòleg. I aleshores el fiscal, l'advocat de la defensa i l'acusat no tenien el dret d'estar presents, però podien veure i formular preguntes des d'una altra sala. Però havia de ser fet en el cas en què un jutge creiés que podia influir en el testimoni de l'infant. Atès que això limitaria els drets de l'acusat, l'acusat ha de poder mirar, observar alhora i presentar i formular preguntes. Una de les parts més importants d'aquest canvi va ser que sempre hi hauria d'haver un assessorament doncs legal per a la víctima. Segons aquesta provisió, a la nostra llei, el ministre de Justícia hauria d'implementar una regulació sobre aquestes doncs, vistes i a l'explicació va dir que ell podia recomanar doncs, que aquestes vistes es fessin en una casa especialment preparada i va fer aquesta recomanació. És a dir, que s'utilitzessin doncs, uns entorns, unes cases especialitzades. Totes aquestes regles se suposa que van constituir un marc referencial per a la declaració d'infants víctimes d'abusos o de delictes sexuals. I es va iniciar amb un procediment que ja havia començat prèviament. El gran canvi per nosaltres l'any 1999 va ser que doncs, la vista va ser traslladada de la comissaria de policia al jutjat de districte i la raó per aquest canvi va ser doncs, que els drets de l'acusat serien millor, serien protegits millor si la vista es feia amb un jutjat, amb la policia i també el testimoni de l'infant també tindria més valor com a evidència. I quan es va posar en vigor la nova llei el 2008, va decidir-se no canviar aquesta pràctica, encara que se'ns van fer dos canvis. El que ja he esmentat anteriorment, és a dir, que el límit d'edat va ser reduït de 18 a 15 i també es va introduir la regla que si fos possible, el magistrat que gestionava doncs, la vista també hauria de ser el mateix que escoltaria el cas i el jutjaria doncs, quan es presentés l'acusació. Els tribunals varen reaccionar de manera diferent davant del fet que ara havien de gestionar les oïdes de maneres diferents, les vistes de manera diferents. Aquesta és una fotografia del jutjat de districte de Reykjanes. Aquí els procediments es feien doncs, des d'una sala del jutjat amb una càmera connectada al Barnahus. Tothom a la sala del jutjat pot veure el que està succeint a Barnahus. I el jutge està davant de la seva taula i gestiona doncs, la vista des d'allà. Les diferents parts implicades poden formular preguntes doncs, que es formulin Barnahus. Jo només ho he fet una vegada a través d'aquesta connexió i funciona. Funciona bé, però considero que és molt més fàcil i còmode per a tots poder estar en el mateix lloc i conèixer l'entrevistador en persona, perquè si no és com parlar per telèfon. I en el jutjat de districte de Reykjavik, que és el meu lloc de treball, en el passat hi havia una sala especial, especialment feta degut a aquest canvi a la llei. Eren com dues sales amb una vidre entre les dues. Hi ha una sala per l'entrevista i després una sala de control on tothom observa. Al començament, totes les vistes estaven allà, es feien allà. I alguns dels jutges utilitzaven aquest entrevistador especial, que normalment era un agent de policia especialitzat en entrevistes forenses. Però alguns dels jutges doncs, ho feien ells mateixos. Però la major part dels jutges d'altres jutjats de districte anaven a Barnahus, de manera que la pràctica no era la mateixa per a tothom. Aquest és un article de diari que segurament no entendreu res perquè està en islandès, però hi havia molts dubtes doncs, pel que fa al Barnahus al començament. Aquest article va ser publicat en un diari el gener del 2001. I de fet, parla d'això. Diu que el ministre de Justícia
ha estat avergonyit davant de les autoritats infantils perquè no hi havia gaires jutges que utilitzessin el Barnahus i el ministre d'Afers Socials no estava gens content. Aquí el tenim a l'esquerra i el ministre de Justícia està a la dreta i tenim doncs la fotografia del Barnahus, la primera Barnahus que es va establir i que es va utilitzar, que també estava en una zona residencial de la ciutat, però després varen haver d'eixamplar i tenir una casa més gran, més ben equipada. I la resposta del ministre de Justícia va ser, quan el varen qüestionar, ell va dir que els jutges eren independents amb la seva feina i que ell no els podia dir què havien de fer. Encara que volien que anessin a Barnahus, doncs no podia fer res més. Sovint això és l'obstacle que tenim amb els jutges. Som tan independents a la nostra feina que no tolerem que ningú no ens digui què hem de fer. Després del canvi a la llei el 1999, hi va haver una acceptació general a la Fiscalia i a la Policia de que aquest enfocament amistós envers els infants d'anar a Barnahus hauria de ser el camí a seguir. I també sembla que els advocats estaven bastant contents amb això, almenys aquells que treballaven a favor de les víctimes i varen començar a exigir que les vistes es fessin a Barnahus. Però, com dic, alguns dels jutges doncs dubtaven i no volien, i fins i tot alguns van negar-se a anar a Barnahus si doncs l'advocat de la víctima els demanava fer-ho al Barnahus en lloc del jutjat. Entre el 1999 i el 2004, alguns advocats van apel·lar doncs les decisions dels jutjats de districte de Reykjavik de fer el testimoni i la declaració de l'infant al jutjat en lloc de Barnahus. En un cas del Tribunal Suprem el 1999, un jutge del Tribunal de Districte va negar la petició de que l'acusat i el seu advocat abandonessin la sala durant la declaració d'un infant. I també va denegar que la vista es fes fora del jutjat, el Barnahus, i també un entrevistador especialitzat formulés les preguntes. El Tribunal Suprem va concloure que la vista podia ser especialment difícil per les víctimes i, per tant, l'acusat, el seu advocat i el fiscal haurien d'abandonar la sala. I el jutjat va acordar que la vista havia de ser feta en un lloc especial. Tanmateix van dir que, atès que no hi havia evidència pel que fa a les condicions en aquesta sala especialment condicionada al jutjat de districte o al Barnahus, no tenien cap raó per canviar la seva decisió doncs, del jutge del districte doncs, de fer la vista al Barnahus o al jutjat. Però van considerar que hi havia d'haver un entrevistador especialitzat, és a dir, un psicòleg. I penso que aquest és l'únic cas en el que el jutjat va fer un comentari sobre quin tipus de formació hauria de tenir l'entrevistador. I després, en un cas de l'any 2000, el Consell Legal per a una víctima de 6 anys d'edat va apel·lar la decisió d'un magistrat de districte de fer la seva declaració en una sala especialment constituïda en el jutjat. El Tribunal Suprem va arribar a la decisió de que no hi havia cap mena de raó per estar d'acord amb el jutge de districte, quan va trobar que la sala del jutjat complia amb totes les condicions de la reglamentació que li pertocava. De manera que la mateixa decisió es va prendre per part del Tribunal Suprem un altre cop l'any 2002. I és molt interessant, pel que fa a aquest cas, que el jutge del Tribunal de Districte va establir amb la seva sentència que ell tenia molts anys d'experiència en parlar amb els infants i que ell almenys era tan bo com qualsevol persona especialitzada i més enllà d'això, ell tenia coneixements en dret criminal, en dret penal i procediments penals i no hi havia cap mena de raó de tenir a un especialista del Barnahus, de manera que ell ho va fer personalment. En un altre cas, l'any 2003, un magistrat del jutjat de districte va denegar aquest dret doncs, de fer la seva declaració al Barnahus per a una víctima de 7 anys d'edat i va denegar la petició de que una dona especialitzada en psicologia fes l'entrevista. No sé per què van demanar una dona, però potser tenien alguna persona en ment, però no van dir-ho.
I el Tribunal Suprem va dir que el jutge del jutjat de districte tenia les condicions suficients en el Tribunal de Districte i que aquestes condicions eren satisfactòries i que tenia, doncs, el policia per assistir-lo, que tenia prou formació per ajudar-lo. De manera que el Tribunal Suprem va concloure que no hi havia cap mena de raó per estar en desacord amb això. I finalment, el mateix va succeir un altre cop l'any 2004, quan el Tribunal Suprem va denegar la petició de l'advocat de la defensa d'Anna Barnuhus i també que, doncs, de que l'entrevista fos realitzada per una persona especialitzada en entrevistes forenses. Com a conseqüència de tot això, depèn dels jutges si va anar Barnuhus o no. Però els advocats continuaven demanant que la vista es fes al Barnuhus. I varen dir que era tan difícil i tan dur per les víctimes joves anar al tribunal. I alguns dels jutges anaven al Barnuhus constantment, almenys quan consideraven que era en l'interès superior de l'infant, en el cas d'infants més petits. I l'any 2009, l'administració dels tribunals va posar en vigor algunes guies per tots els jutges de districte i aquestes regles han estat revisades i encara són aplicables a hores d'ara. Segons les regles, un jutge pot decidir prendre la declaració d'un infant fora del jutjat si considera que és desitjable en l'interès superior de l'infant. I quan una declaració es pren fora del tribunal, es fa en una casa especialment condicionada, si és possible. I la sala on es du a terme l'entrevista ha de ser moblada segons les necessitats dels infants, amb joguines, amb l'objectiu de que l'infant se senti tan còmode com sigui possible. I també ha d'estar equipada per l'enregistrament d'àudio i d'audiovisual, de manera que existeixi la possibilitat de que altres puguin observar des d'una altra sala mentre es du a terme l'entrevista. I si una casa així no està a l'abast, aleshores el jutge ha d'intentar complir aquests criteris tan bé com sigui possible. Les guies també especifiquen que els jutges poden demanar l'assistència d'un entrevistador especialitzat i nomenen com a exemples psicòlegs i agents de policia. I després que les guies es posessin en vigor, cada vegada més jutges anaven al Barnuhus, però encara depenia d'ells si ho feien o no. I l'any 2015 va haver una esmena a la llei fent que fos obligatori anar al Barnuhus. Segons la llei, si hi ha de prendre's la declaració d'una víctima que és menor de 15 anys, això s'ha de fer en una casa especialment condicionada per a aquest objectiu, a menys que l'interès de l'infant exigeixi que no es faci allà. El jutge també pot decidir prendre la declaració d'un testimoni més jove de 15 anys en aquest tipus d'habitatge. En les explicacions que acompanyaven la llei es deia que abans un magistrat podia fer això fora del tribunal si així ho desitjava, però ara normalment se'ls faria d'aquesta manera. I després establia que aquest habitatge especialment condicionat a la que es refereix la llei és Barnuhus. I l'única excepció a això hauria de ser si l'interès de l'infant així ho exigeix. Com per exemple, quan seria molt difícil per la víctima en venir de lluny. I en aquest tipus de circumstàncies podria ser millor senzillament prendre la declaració de l'infant en una sala especial, al jutjat local o a una comissaria de policia propera. Ara queda molt i molt palès que sempre s'ha d'anar al Barnuhus per prendre la declaració de l'infant víctima. Segons el dret islandès, una persona sota l'edat de 18 anys és un infant. I si aquest infant té 15 anys d'edat, entre els 15 i els 18 anys, aleshores senzillament fan una declaració regular a una comissaria de policia. I la raó per fer això és que les persones estan obligades a presentar una declaració a la comissaria de policia si han arribat a l'edat de 15 anys. I la raó d'aquesta esmena a la llei l'any 2015 era principalment que s'ha trobat, a través de la recerca, que és molt més bo per un infant que hagi estat víctima d'un delicte fer una declaració fora dels jutjats. I des d'aquest canvi s'ha posat en vigor, jo crec que cada jutge del país utilitza el Barnuhus constantment. I mai he sentit cap objecció des d'aleshores.
Fins i tot els opositors més extremats hi van, perquè això ho estableix la llei. I la persona que distribueix aquests casos entre els magistrats al Tribunal de Districte Rejevi, em diu que els únics dos jutges que queden, que en el passat no volien anar al Barnahus, ara senzillament doncs fan, diuen, bueno, què hem de fer, i hi van. I actualment, degut a que tenim aquest sistema que funciona tan bé, l'enfocament es concentra en les víctimes amb discapacitat mental o física, perquè Barnahus es considera que no és adequada per a aquest tipus de víctima, com ho és per un infant, però no per adults. Aquesta és la sala d'entrevistes mateixa, l'heu vist anteriorment a la presentació de l'Emili Ribas. Aquesta saleta està dissenyada especial per una entrevista forense d'infants. És una sala petita, de manera que potser, en part, la raó és que així els infants no poden posar-se a córrer. No hi ha res més a fer en aquesta saleta. És una saleta petita, que et fa sentir segur, i és un entorn amistós envers els infants. Té algunes joguines i un sistema d'audiovisuals. De manera que si mireu de prop la fotografia podeu veure que hi ha un micròfon aquí a l'esquerra. I l'infant s'asseu on veieu doncs, la tortuga a la silla. De manera que la tortuga funciona com a manera de trencar el gel. I a vegades, si l'infant és molt petit, es donen més joguines. Hi ha més joguines a la saleta. La petició d'una entrevista a l'infant ve al jutjat amb una carta de la fiscalia. I el cas queda enregistrat i aleshores donat a un magistrat que troba el moment de fer una vista. I la petició gairebé mai no es nega. I això indica que el procés d'instrucció ha començat. I totes les parts implicades són doncs cridades a la vista que es du a terme a Barnahus. Això normalment pren alguns pocs dies després de rebre la petició. De vegades, el dia següent o en els pocs dies després, ens trobem tots a Barnahus. I el fiscal està present a la vista amb l'agent de policia. També hi ha un advocat de la defensa de un advocat de la víctima, també hi ha un representant dels serveis de protecció infantil i també el jutjat de districte, i també hi ha un tècnic a la sala. I l'acusat poques vegades està present, encara que té el dret d'estar present. Jo només recordo que això hagi passat alguna vegada. No ha succeït mai en cap dels casos que jo he gestionat. Abans de l'inici de l'entrevista, normalment hi ha una reunió preparatòria. L'agent de policia i el fiscal venen una miqueta més d'hora i es reuneixen amb l'entrevistador, i després, quan tothom arriba, normalment l'entrevistador entra a la sala per saber si hi ha alguna cosa especial que s'hagi de prendre en consideració o si hi ha alguna cosa que haurien de preguntar en particular. De vegades, coneixem molt poquet del cas, molt poques coses del cas en aquesta fase de la instrucció. Per exemple, podem saber que l'infant li va dir al seu professor que el seu tiet ho va fer, i no sabem ni quan, ni com, ni de quina manera. Habitualment només veiem la carta de la fiscalia, la carta de l'acusació i el primer informe de la policia o doncs la primera declaració dels infants en els serveis per a la infantesa. És a dir, que això són les primeres fases de la instrucció, però sí succeeix que la policia entrevisti els sospitosos abans de l'entrevista a Barnahus, però això normalment no succeeix. El procediment habitualment no és molt formal, però sí que és una vista. I no és una tasca complicada perquè un jutge ho gestioni, s'assegura que tothom estigui present i escriu tota la informació sobre qui està present, qui és el testimoni i tot, i com procedeix tot, com es fa tot, de manera que el jutge ha d'estar preparat i portar tots els documents que vinguin amb la petició, de manera que pugui participar en la reunió preparatòria i potser formular algunes preguntes. I l'entrevistador és una persona
que hagi estat formada en desenvolupament infantil i hagi estat formada per dur a terme entrevistes forenses. És a dir, que aquesta persona ha de saber què dir-li a l'infant sobre els seus drets, etc, etc. Però el jutge ha d'assegurar-se que això es faci de manera escaient. I quan tothom estigui preparat, aleshores l'entrevistador agafa l'infant i el porta a la sala d'entrevista i tota la resta observa des d'una pantalla de televisió. I l'entrevista normalment comença en fent que l'infant doncs es relaxi i es connecti, per exemple, amb preguntes sobre la seva escola, les seves aficions, etc. I després procedeixen a parlar sobre les regles de l'entrevista, com per exemple que han de corregir a l'entrevistador si diuen alguna cosa errònia, i l'entrevistador parla sobre la diferència entre dir la veritat o no dir-la. Però tot ha de succeir de manera doncs que depèn de l'edat de l'infant. I l'entrevistador té un auricular, com els que vosaltres porteu ara per sentir la interpretació simultània, de manera que pugui escoltar preguntes i comentaris. I el jutge té un micròfon davant seu, de manera que pugui parlar amb l'entrevistador sempre que ho consideri necessari. Si hi ha alguna pregunta específica d'algú de la sala, els jutges poden doncs passar-se-la a l'entrevistador. Això normalment es fa al final, però també és possible doncs formular preguntes durant l'entrevista, com per exemple si alguna cosa està sent debatuda i vols que l'infant ho expliqui en més profunditat. Abans de la finalització de la vista, a tothom se li dona l'oportunitat de formular preguntes. Evidentment, no és fàcil constantment. De vegades l'infant ni tan sols vol dir alguna cosa, no vol dir res. En el millor dels casos, succeeix així. I al final de l'entrevista, l'enregistrament doncs es passa a DVD i una còpia es queda al Barnahus i el policia i el magistrat reben cadascun un exemplar i senzillament es manté al tribunal i la policia porta doncs l'enregistrament en si també. I atès que Barnahus té diferents serveis per l'infant, la informació sobre l'entrevista també és proporcionada a metges doncs, i als pares que treballin sobre el tema. Com us he dit, l'entrevistador és una persona que ha estat formada en desenvolupament infantil, que ha estat format per fer entrevistes forenses. Ha de ser un especialista en acostar-se a infants de diferents edats i fins i tot infants de diferents cultures. És molt i molt important que l'infant sigui capaç de desenvolupar una confiança envers l'entrevistador. Jo recordo una vegada que un infant no semblava confiar en l'entrevistador. Això pot succeir. I va succeir que l'infant va haver de fer una segona declaració per presentar nova informació. I aleshores van buscar un altre entrevistador, una altra persona per fer l'entrevista, una altra persona que d'alguna manera suscités més confiança per part de l'infant. L'entrevista forense és una tècnica especial per fer que l'infant se senti còmode i que confia en l'especialista, de manera que pugui avaluar el vocabulari i l'entesa que té l'infant de les coses i evitar mals entesos, dient-li a l'infant que pot corregir coses i han d'intentar formular preguntes obertes, que probablement és la millor manera d'obtenir el relat. Però la recerca primerenca va demostrar que els infants són molt impressionables i poden inventar-se històries. Però els estudis més recents, d'altra banda, han demostrat que el testimoni dels infants pot ser molt i molt confiable. L'han trobat tan fiable com el dels adults. És molt important, per tant, que es formulin les preguntes correctes, les preguntes adients. La imatge que tinc en pantalla prové d'un estudi que indica quin tipus de preguntes es poden esperar raonablement que els infants responguin. Aquesta gràfica està enganxada a la paret del Barnahus i és una cosa que l'entrevistador ha de conèixer i de la que ha de ser conscient. I a més de tot això, l'entrevistador ha de tenir algun tipus de coneixement de dret penal, perquè de vegades marca una diferència gran ser precís a l'hora de descriure el delicte. Com per exemple, si l'infant diu que potser em va tocar a baix,
Això pot significar moltes coses, de manera que l'entrevistador ha de saber que ha de formular més preguntes. Va ser bé, i dins de la roba, et va tocar els genitals, perquè pot ser un delicte molt diferent, tot depenent de la descripció precisa, i també pot ser una cosa que afecta a la sentència. Però el fiscal, doncs, ha d'ajudar en cas de que el relat no sigui clar. I una altra cosa que també és molt important per l'entrevistador, és molt i molt important que no permeti que l'empatia afecti la seva feina. És a dir, ha de ser molt imparcial i professional. I això forma part de la formació en entrevistes forenses, perquè és molt fàcil sentir-te, doncs, sentir empatia i sentir-te malament, doncs, pel que ha patit una víctima infantil. Aquesta és la sala on tothom seu. El magistrat seu al cap de la taula i tota la resta al seu voltant, i tots miren la televisió. I el tècnic o informàtic controla l'enregistrament i normalment comença amb una presa general i després fa un zoom sobre la cara de l'infant. Aquesta és una altra imatge de la mateixa sala des d'un altre angle. No és tan clar i per això he volgut incloure l'altra imatge, però aquí podeu veure el micròfon que utilitza el magistrat per tal de comunicar amb l'entrevistador. I també hi ha un botó que senzillament l'ha de prema si vol parlar. I aquestes xifres, aquestes magnituds que he posat aquí, espero que les pugueu veure, són les xifres, el nombre de casos, només en el jutjat de districte de Reykjavik. És a dir, que evidentment són xifres molt inferiors a les que teniu vosaltres a Catalunya, atès que vosaltres sou molt més nombrosos que nosaltres. Però potser és indicatiu d'alguna cosa. Globalment hem tingut 631 vistes d'infants des de l'any 2000. Al començament semblava que la cosa pujava i després l'any 2009 els casos varen començar a reduir-se i varen arribar a un punt molt baix al 2010. Recordeu que no és el nombre de casos que van anar a Barnahus especialment, sinó tots els casos d'infants sota l'edat de 15 anys o de 18 anys al començament, abans de l'any 2008, de manera que són totes les vistes que es varen fer al jutjat i també a Barnahus en els darrers anys. Totes aquestes vistes orals s'han fet a Barnahus. Com us dic, es va arribar a un punt molt baix l'any 2010 i els nombres han estat una miqueta superiors posteriorment. Però realment no tinc una raó clara per explicar això. De vegades podem veure alguna raó en aquests canvis, però especialment de vegades podem veure un augment que ve com a resultat d'un cas molt gran que rep molta atenció mediàtica. Però si no, veritablement no sabem la raó per la qual hi ha aquestes fluctuacions. Si el jutge és portat a un cas que ha arribat a Barnahus, la regla principal, la norma principal és que l'infant no ha de fer una declaració un altre cop. Si es tracta d'un delicte sexual i l'infant té menys de 15 anys, aleshores l'infant no ha de tornar a declarar al jutjat, a menys que hi hagi concorrin circumstàncies especials. I si l'infant té 15 anys en el moment del judici, o fins i tot si la fiscalia ho demana i el jutge considera que seria de valor pel cas, aleshores és possible. Un exemple d'això és com el cas que ja he esmentat anteriorment, en què l'infant va canviar de relat o es van produir d'altres canvis. Segons la llei, el jutge a càrrec de l'entrevista forense és el que ha de gestionar el cas si arriba al jutjat. I això garanteix, doncs, que el jutge hagi sentit el testimoni personalment i que hagi tingut l'oportunitat de formular preguntes. Això també reduiria les probabilitats de que els infants hagin de tornar a fer una declaració, però malauradament aquest no sempre és el cas. Poden haver moltes raons per les quals el jutge pot no estar present en el cas. Per exemple, tots els jutges del Tribunal de Districte de Reykjavik prenen torns per anar a Barnahus, però no tots ells gestionen casos penals. I en el nou Tribunal d'Apel·lació que es va establir el 2018, els casos en què el jutge forma part d'una taula de tres cada vegada són menys. És a dir, que pot haver un jutge que
tracti el cas i que no sigui el que va estar present a Barnahus. I també ha passat un cert temps, encara que no és gaire el temps que ha passat, però de vegades els jutges potser s'han jubilat i aleshores hi ha d'haver una altra persona que el substitueixi. Però el jutge que gestiona el cas pot sempre mirar l'enregistrament i de vegades és doncs, del tribunal, però no sempre. També de vegades es considera que és prou, que és suficient, i de vegades la Fiscalia selecciona algunes parts d'aquest enregistrament perquè es vegi. El terapeuta de Barnahus normalment és un testimoni en el cas. No és l'entrevistador, però és el terapeuta que treballa amb l'infant després de l'entrevista. Doncs bé, evidentment, cap sistema és perfecte, eh? I cap sistema és invulnerable a la crítica. I hi ha hagut algunes crítiques pel que fa al Barnahus. I podríem dividir aquestes crítiques en dos grups. Això és el que jo he sentit de magistrats i fiscals. La primera crítica és que els jutges que no volien anar a Barnahus en el passat és el que ells deien. Deien que les condicions al jutjat eren suficients i que no eren millors a Barnahus. I jo vull citar a un d'ells especialment, perquè ell va dir que tota mena de contrasentits i sensesentits han estat utilitzats per promoure el Barnahus, com per exemple el fet de que feia olor a cafè, la qual cosa no és el cas al tribunal, i que en el tribunal només hi havia marbres freds i que era millor que la declaració es fes en el mateix lloc on metge els pogués doncs, mirar i altres coses que no tenen sentit segons aquest jutge contrari a anar a Barnahus. I després continuava dient que les operacions a Barnahus estaven controlades per altres mitjans que no pas aquelles que els magistrats han de tenir en la seva feina. De manera que el personal de Barnahus havia estat implicat en la lluita contra els delictes sexuals infantils. I, per tant, l'acusat no tenia cap mena de raó per confiar en el fet que el seu cas de poder tenir un judici just, especialment quan l'entrevista la fa un empleat de Barnahus. D'altra banda, és la tasca del tribunal assegurar-se que les diferents parts implicades en un cas no quedin discriminades i que l'acusat no tingui cap mena de raó de dubtar que la imparcialitat seria seguida. Aquest jutge en particular també objectava amb el mateix argument quan la llei va estar a punt de ser canviada el 2015. I també va dir que cap recerca podia lligar les mans d'un jutge independent. I va dir que en la seva experiència no era tan difícil per un infant venir a veure'l al jutjat. I també sentia que no era apropiat que la teràpia es fes en el mateix lloc on es fa l'entrevista. Tant ell considerava que hi havia una persona no autoritzada, que és Barnahus i el seu personal, que està intentant envair part de la feina del tribunal. I darrere tot això, hi ha només l'interès de persones que basen els seus ingressos en aquell lloc de treball. I encara que ara estic només citant a un jutge en particular, sempre hi havia algú que estava d'acord amb ell. Però no considero que ningú pensi així ja. Això sembla que hagi estat ja oblidat. És com una visió una mica rància de jutges més grans. Una altra crítica que hem sentit és que el personal pot no tenir el tipus de formació escaient per una entrevista forense. Alguns dels jutges van considerar que era millor que un agent de policia ho fes. Però, bàsicament, aquesta és una qüestió de formació. És a dir, és senzillament una qüestió de la formació de l'entrevistador. La policia i el personal de Barnahus estaven rebent formacions diferents en diferents llocs i en diferents països, fins i tot. Però això no hauria de ser així. I és una cosa que pot ser resolta molt fàcilment. I finalment, esmentaré la crítica principal que sentim a hores d'ara, actualment, que bàsicament ve dels fiscals. Diuen que
és, diguem, la interrupció de la investigació, el tenir un advocat diferent present a la vista abans de que l'acusat faci la seva declaració, perquè aleshores l'acusat pot preparar-se per la seva declaració i el cas, doncs, pot veure's afectat per això. I degut a això, el procediment ha estat canviat a Noruega i a Dinamarca. I segons la informació que jo tinc actualment, enregistren les declaracions policials i les presenten en el judici. Les primeres declaracions de les víctimes són enregistrades sense que l'acusat o el seu advocat estiguin presents. I després poden exigir una altra declaració posteriorment i de vegades les víctimes han de presentar declaració un altre cop davant del jutge, al jutjat. Hi ha hagut un debat sobre si nosaltres hauríem de fer el mateix. Però, evidentment, això significaria que perdríem l'avantatge que tenim amb el fet que l'infant només hagi d'explicar la seva història una sola vegada. I encara que a mi se m'ha dit que a Noruega i a Dinamarca gairebé la defensa no demana una segona declaració de l'infant, però tanmateix és possible que la puguin demanar. Finalment, només voldria dir que la vista oral de l'infant és molt important, perquè sovint és la part més important de l'evidència i no hi ha dades mèdiques normalment per recolzar-la. De manera que hem d'obtenir el relat de l'infant de la manera més clara i precisa possible i el més aviat possible, perquè sigui més fiable. I també tenim l'obligació de servir l'interès superior de l'infant i protegir aquest interès superior. I no volem causar a l'infant cap dolor addicional. I hem de fer tot el possible per fer-lo sentir còmodes. Hem de posar l'interès superior de l'infant per sobre de nosaltres. I sovint pensem que el jutge que va dir que no era tan difícil pels infants veure'l, s'equivoca, perquè jo he sentit per part de les famílies de víctimes que és molt i molt difícil per un infant anar al tribunal i de vegades fins i tot no es presenten, senzillament pel fet de que han d'anar al tribunal. I és molt important, per tant, que l'entrevistador tingui bons coneixements de com prendre declaració dels infants. Han de formular preguntes apropiades per l'edat de l'infant, han de suscitar confiança i no han de ser excessivament empàtics. I les persones han de ser formades, especialment. És a dir, tenir una persona amb la formació adequada és importantíssim. I encara que l'entrevistador hagi de tenir algun tipus de coneixement sobre el dret penal, no importa quina és la professió de base de l'entrevistador. El que és important és que sigui una persona formada en entrevistes forenses amb els infants. I a Barnahus tenim els millors especialistes en entrevistes forenses. I el que és bo del Barnahus és que es tracta d'un entorn, d'un ambient amistós on tothom se sent segur i tanmateix és igualment molt professional. Jo penso que aquestes són les millors de les circumstàncies per fer que els infants s'obrin. Un infant només ha d'explicar la seva història una vegada i després no ha d'anar enlloc més per obtenir ajut. I de vegades pot haver una entrevista preliminar quan hi ha la sospita de que alguna cosa ha passat però que l'infant encara no ha parlat al respecte. I aquesta entrevista també es du a terme en el mateix lloc de la vista oral mateixa i després totes les coses que succeeixen posteriorment. I jo penso que la solució que proporciona Barnahus possiblement és la millor solució per a tothom, per a totes les parts implicades, perquè assegura un judici just i protegeix l'interès superior de l'infant. I després de 20 anys d'experiència, 20 anys que han estat molt bons i hem pogut assolir aquests objectius. Veritablement, jo no sé com esteu pensant en posar en execució aquest sistema aquí a Catalunya, però jo l'he de recomanar. Us recomano que feu que sigui obligatori que les vistes orals es facin al Barnahus o la Casa dels Infants per a víctimes d'abús sexual infantil, perquè nosaltres és un sistema que ens funciona molt i molt bé. I arribat ja al final de la meva presentació, us desitjo la millor de les sorts en totes les vostres accions i gràcies per la vostra atenció. Bon.
Moltes gràcies, Bàrbara. Molt interessant que ens has explicat l'experiència d'Islàndia i com ho ha implantat el model. Bé, se'ns ha fet més tard del que pensàvem. Tenim un petit refrigeri per una pausa a cafè, però si abans algú vol fer una pregunta, la fem i si no, passaríem directament a fer la pausa. Bon dia. És una pregunta per l'última ponent. És simplement que no ho he entès del tot i era una apreciació. Parlava que la Barna House no era adequada per persones amb discapacitat, però no sé si es referia a persones adultes amb discapacitat o també a nens i nenes i joves amb discapacitat. Simplement era aquesta apreciació. Microphone, please. Thank you for the question. Gràcies per formular-me aquesta pregunta. He esmentat breument a les persones amb discapacitat. Em sentiu? Perquè hi ha com interferències. Això és en el que la gent doncs es concentra al Barna House actualment. A veure, la Barna House està dissenyada per infants i, evidentment, per a tots els infants. Però jo m'estava referint als adults, perquè podria ser difícil també per un adult anar al tribunal. I Barna House ha estat utilitzada per adults en alguns casos. Especialment, la fiscalia especialment no li agrada això i estan concentrant en trobar alguna nova solució per a aquests adults que no volen anar al tribunal. Bueno, gràcies a totes. Bueno, jo li volia preguntar a la Bàrbara també. Bàrbara, thank you for your intervention. La teva intervenció, Bàrbara. La meva pregunta és si en aquests 20 anys d'experiència vosaltres veu fer això pel que fa als delictes sexuals, a l'abús sexual, però heu provat el mateix, per exemple, amb l'abús físic, perquè sembla un mètode igualment vàlid o una manera igualment vàlida, no?, de tractar el tema de l'abús físic amb els infants. Sí. Sí que ho hem provat. Actualment, la llei estableix que cada vegada que un infant menor de 15 anys sigui víctima d'algun tipus de delicte, vagin al Barna House. De manera que ens hem concentrat bàsicament en delictes sexuals. Però actualment també existeixen d'altres fonts de delicte. I és possible, a més, fins i tot si l'infant és no només una víctima. Aleshores, també és possible fer les vistes orals en allà en lloc de la comissaria de policia. Gràcies. Si no hi ha cap altra pregunta... Hola, gràcies. És una pregunta molt breu. Amb la seva experiència, la participació de la policia dins de la casa, podria fer una petita valoració si la creu important, imprescindible o podríem prescindir? Pregunta si la policia veritablement és necessària o és prescindible. Doncs respondria que sí, crec que és necessària, perquè això forma part de la instrucció. El cas comença, l'encausament comença amb la policia, es presenta una denúncia a la policia i la policia és la que inicia el cas. I la declaració de l'infant forma part de la investigació policial i ells treballen amb aquesta declaració posteriorment. És a dir, que la implicació policial és molt necessària. La qüestió és que el que la gent es pregunta actualment és si el jutge és veritablement necessari. És a dir, si hauria d'estar present ja en aquesta etapa de la instrucció. És a dir, que potser s'hauria de treure el jutge i senzillament fer-ho com ho fan a Noruega i Dinamarca. Però jo penso que la policia sempre estarà i ha d'estar implicada. I bàsicament tenen les preguntes que són formulades. Les preguntes formulades provenen de la policia. Espero haver respost a la teva pregunta. Fem una pausa a cafè. Intentem que no duri més d'un quart d'hora. I us convoquem aquí a un quart.